Abans de sortir, trepitjava la zona que posa salit i disfrutar. Esperem que ho puguem veure en el seu lateral dret. Veiem aquí ara que fa aquestes trepitjades més pròpies del futbol sala. Això ho saps fer tu, Llorenç. El jugador, com dèiem, nascut a Holanda, al Mer, localitat on, per cert, també va néixer l'exentrenador del Barça, Frank Rijkaard, un entrenador que va guanyar diverses lligues i la Lliga de Campions, per tant... Mira, aquí. Perfecto.